L'Eliana torna a celebrar una de les seues grans apostes musicals que va començar fa 14 anys, el cicle de 5 segles de música. Vicent Roncero i Salva Torrent varen ser els encarregats de presentar aquest nou cicle durant una roda de premsa a l'Ajuntament. Jo recomano als habituals i als no habituals de 5 segles de música que s'acosten el dissabte perquè tenim un concert excepcional amb una música fantàstica, un concert que porta per títol Les Tres Bs i continuarem amb un concert de música antiga en novembre, en gener tenim el Quartet de Moscou amb un programa excepcional, en febrer el concert que teníem previst malauradament tindrem que canviar-lo, en març tornarem a l'església amb un concert de música del segle XIII, de la cort d'Alfonso X el Sabio. En abril tornarà a Brin de Javier Bonet, aquell trompa que ens va impressionar ja fa moltes edicions. Continuarem en maig amb l'Harmonia Ensemble, una orquestra de recent formació, però que té moltíssima projecció ja en aquests moments. I acabarem segurament en juny amb un concert que encara està per determinar. Com cada any, tots els dissabtes de cada mes tindrà lloc un concert a l'Auditori Municipal o a l'Església amb una important novetat. És el canvi d'horari. Portem molts anys fent tots els concerts a les 8 de la vesprada i a partir d'esta edició tots els concerts, a excepció dels que fem a l'Església, seran a les 7:30. És important que correga la veu i que ningú arribi tard al concert del dissabte. Aquests concerts tracten de fomentar la música entre tots els veïns de l'Eliana, una aposta que, malgrat el temps, continua tenint un gran suport per part de la localitat. Esta música és una música que enganxa i molt i a més que produeix moltíssima satisfacció. Vivim en una societat que vol que les coses siguin molt ràpides, usar i tirar, i aquesta música és justament tot el contrari. És una música que ja porta molts anys en primera línia, que no és d'usar i tirar, és d'usar, gastar i disfrutar, i que ho proven perquè segurament aquesta música ho mereix i ells també mereixen conèixer-la. Sense cap dubte, una activitat que trasllada al públic a unes èpoques on la música va ser la gran protagonista i que res ha impedit que arribi fins als nostres dies.